¿Son tan adorables cuando están de este tamaño? Juan y Sauloreta, tan bona de veritat. Juan de pel y wow, té un bon cap, ¿no? Cuando el vaig veure, el meu sogre va preguntar si havia nascut de part natural. ¿Ho va ser? Sí, clar. Els meus respectes. ¿Y qué tal el vostre, Jaume? Ah, fantàstics. El major va fer un dibuix d'una poma l'altre dia. I jo li vaig dir, és la poma més meravellosa del món. I ell va dir, no és una poma, papà, és un pardal que vol ser una poma. Che, mira tu, que imaginació. I ara voltarà més un camió de bombers. Que bonico. I el xicotet? El xicotet, brillant. Ja va gatejant. Gatejant, de veritat? Sí. Ja? Ja porta setmanes. Però deu que adelantar el teixiu, no? Però està totalment pelat. Ah, no et preocupes, que este és el primer. Quan tingues el segon estaràs desitjant que no comenci a gatejar tan pront, te ho dic jo. I ti, què te passa? Perdó, és que cada xicoteta cosa, tu ja saps, és una preocupació. Jo crec que és la falta de son, el canvi de vida. Deixar d'anar a treballar cada dia a l'hospital per dedicar-me exclusivament al meu xiquet. Crec que perds tot el sentit de la perspectiva. Vine així. Vine així. Eduard, te ho tinc que preguntar. Què? Per què no em vas demanar que fos el padrí? Jaume! Estic ofès. Quin més pot ser? Penses que no sóc capaç? No, no, no és això, home. Llavors, per què? Jo no sé a tu què t'importa. Disculpeu, em va dir que no faria això. No és una pregunta difícil. Tot, Jaume. Sí o no serà suficient. Nosaltres simplement vam decidir que no anaven a haver padrins. Això és tot. De veritat, i per què no? Massa gent per ofendre. I nosaltres no creguem en Déu. Vinga, Jaume. No, estic un poc ofès de moment. Eres un ególatra. El ególatra més amorós que jo conec. Però tot això és un sentiment perfectament comprensible i s'anomena... Amistat. I te volem, i ho saps. Vinga, va, te perdone. Espera, però si he de fer una parada, fas una pausa. Vinga, tens que necessite. A més, estarà darrere d'una pantalla. Jo no vull ninguna pantalla. Està bé, millor parlar si no se té davant del seu atacant. Jo el miraré i el diré el que va fer mi de puta eixe el dia del funeral de la meva germana. El que fer és dir-lo tot això en el xutxe, el dia del xutxe. Però jo necessite dir-te a tu! No, no, a mi, no ara, jo no puc. Per què? Perquè jo li estic ajudant a practicar i no m'està permès. Vostè el que té que fer és agarrar-se una miqueta de temps i llegir-se la seva declaració. Per cert, s'ha llegit la seva declaració? Jo sé què va passar. Em va arrencar la roba i m'estava tocant. Està bé, és bo que tingues fresc a la memòria, però... El que té que fer és contravindre el xutxe, perquè llegeix la seva declaració. Perquè els abogats de la defensa van atacar a mi amb tota la seva certitud. Però hi ha coses que jo no vaig dir a la meva declaració. Com? Això és molt important. N'hi ha coses que no va dir a la seva declaració. Sí! Està bé, si n'hi ha coses que no va dir a la seva declaració, el PEC se l'ha oblidat o per qualsevol altre motiu, doncs... Jo tenia por de... Això és un bon motiu, un bon motiu. Jo estava bloquejada, ell estava allí espantant, dins i fora, dins i fora! Prou. M'estava fent mal. Saps, deixen que vaig a parlar en el xutxe que va portar. Ell es va catxar i em va llepar i em va dir, m'agrada que un home fas això. Jo estava dient, para, para, para! I ell no parava de dir, és el que t'agrada que et fas a un home, veritat? Ell em va violar. I vostè va ser molt clar, no? Perquè en cap moment li va fer cap menció de ningú tipus sobre el que li havia succeït amb el senyor Gutiérrez. Ell estava encara allí. Qui estava encara allí? Ell, ese fill de puta, estava encara allí. En l'apartament de vostè? Perquè encara no s'havia anat. Ah, perquè encara no se n'havia anat, ja, ja. Vaig a eixir de l'habitació i el vaig veure ahí, tombat en el sofà. Em vaig quedar jo... Així que després de tindre sexe la nit anterior, ell es va quedar. No, no vaig tindre sexe. Ell va eixir de l'habitació després de violar-me. Jo em vaig quedar ahí. Jo no sabia què fer. Vostè es va adormir? Em vas adormir? Acabava de ser violat. Sí, ens coneguem, va. Ella sempre diu que no, però vol dir que sí. No deuria. Tinc un poc de ressaca. Em sembla que tots nosaltres estem de ressaca. Sí. Ui,
Ya está a la vuelta. Es que les tarda donate mamar cada vegada que esa picata plora. Y ahora necesita menchar para poder dormir. Pero es tan adorable. Sí que es adorable, sí. Y ben educat que estàs. No me sense interromput una volta tot el que portem de nit, eh? Edu, com calla de l'home que has vist al jardí? Vaig. Veureu, eren més o menys les 12 de la nit. Em va semblar veure una ombra en el jardí i varen cridar a la policia. Per desgràcia, Edu estava drogat en aquest moment. La policia m'anava a preguntar com era l'aspecte d'aquell home. I tot el que jo podria dir seria... Ei, tenia... Una cara que... Kitty estava preocupada perquè els gossos de la policia pogueren olorar el meu porro. Final de la meva carrera d'advocat. Així que al final es varen dir que no calia que vingués. Tomàs, vos? Jo fumaria més a sovint si no fora per estos terrorífics. Flashbacks? No, home, no. Mas de gola. Sara, tu pots estar res a cosa? Vaig aixir de copes ahir per la nit després dels assajos. Assajos? Com és això? Conta. Com és el teu director? Que està com una carabassa, no? No. El meu director és molt atrevit, molt gran, molt... Carabassa! No. De què va l'obra? Veuràs, és grega. Mira, però, tu saps que hi ha cert complexe de Medea a la justícia? De veritat? La majoria de les voltes les víctimes actuen més segons un càlcul premeditat més que per bogeria. I no es pot calcular de forma premeditada i ser un boig? No. I què no és l'idea de l'obra? El meu capità vol que fem l'obra picar distintes accents. Accents? Primer va ser el francès, després l'argentí. D'acord, vaig pensar, per què no? Perquè el meu francès és terrorífic. Francès, Déus? I argentí. Això deu ser el que els directors moderns s'anomenen com el High Concept. Però si qualsevol pot parlar francès, segur que els déus poden fer-ho també. Sí, però jo no faig el paper de cap déu. I el meu francès és completament espanyol. Tomàs, recitava textos clàssics a la universitat. I a més mon pare era francès. I com és que tu no... M'he fet algo tal? Doncs no ho sé. És una idea molt profunda, la veritat. Conta-nos-la, vinga. Conta-nos-la. Mira, digan... Seria una miqueta com els teus classes grecs. Dos personatges oposats, amb dos veritats relatives i mútuament destructives. Oh, això és tragèdia. No, simplement són dos persones pensant que tenen la raó. La regla d'or per a qualsevol tragèdia. Sí, es veien demà. Un beset. Adéu. Encara està despert, el xiquet? No, està dormit. Saps que ella ha retirat la demanda? Què? Justament l'acaba de veure. Que ella ha desistit de la demanda? Sí. Jaume s'està mudant a casa de nou. T'ho pots creure? Ho sé. Ho saps? Bé, pràcticament he tancat jo el tracte. No vull presumir ni res per l'estil, però és fantàstic. Per què no es prenem un vodka per celebrar-ho? No tenim res per mesclar. Deixa'm buscar. Hi ha alguna cosa que no millore en mesclar-la amb el vodka? Crec que no. A veure què busquen ja per així. Mira, bombons. Estàs parlant amb un negociador brillant. Parlem de l'art de la persuasió. Jo no em vull. Què? Que no em vull. Ella està cometent un gran error. Sí? Raquel està cometent un gran error tornant a menys. Espera, que no li digueres a ella res d'això. Per suposat que no. Li vas dir que ho entenia. I què penses que deuria haver fet? Deixar-lo. Kitty, ella anava a cometre una execució. Això és una insensatesa i com a advocada ella deuria saber-ho. Ella no estava parlant com a advocada. Ella estava ferida i volia que la seva part de la història fos escoltada. Per fer això es munta un dinar, un sopar, ja està. Per què la vas convèncer? Penses que ara ells estan millor junts? Mira, portar-lo a judici no l'hauria portat a cap lloc. Pots parar de ser tan fotudament indiferent per una volta? Kitty, dir-li tu no tens per què aguantar això, t'assegure que no és un bon consell en estos moments. El que Jaume l'ha fet ha sigut molt fotut i pensa que ell deuria ser castigat i deuria demanar perdó. Ell ha demanat perdó? Saps què? Tu mai m'has demanat perdó en la teua vida. Això no és veritat, eh? Sí. Et costa un munt de temps dir-me? Et puc. Un munt de temps dir-me si em volia casar amb tu. Però mai has dit-ho sempre.
El que demanar perdó es admete la culpa. ¿Cómo contar el sedu? Que cuando eres infano, tú que digueres que mai demanar es perdó. Y ahí estás la raó por la cual el padre se convertía en advocado. ¿Perdona? Son dos persones en situacions extremes. Hi ha un munt de fets caòtics i tu has de buscar el teu camí. Convèncer al jurat d'una manera simple. Fer-les veure l'assumpte des del punt de vista del teu client. Coño, ves les coses del punt de vista dels meus personatges. Exacte. Però a mi m'agradaria pillar-li el punt correcte. Mira, digan que jo sóc l'acusació i és la defensa. Jo sempre faig l'acusació. I normalment perds. Que et donen. Mira, vaig saber que anava per el judici on vas veure quatre membres de jurats en els braços creuats. I a dia d'avui, jo penso que aquesta dona va ser violada. Ella era una autèntica alcohòlica i es va passar tot el temps canviant la seva declaració. Si tu vas amagar el fet que ella sabia que ell tenia antecedents per agressió. Tot això era prejudicial. Ella ho tenia que haver dit en la seva declaració i no 5 minuts abans. A més, a ella li agraden una mica bruscos en analitzes a les seues parelles anteriors. Sí. De totes maneres, Sara, Tomàs, com a acusació, obri el cas. En este cas ho va fer Sara... García. Sara García, que declara que els seus genitals van ser atacats per este home. Mm. Encantador. Després jo te faré una sèrie de preguntes amables, obertes, qui, on, quan... I tu contestes des del teu punt de vista. I després jo rebente tot això. De veritat que ho fas. Jo interrogo amb preguntes tancades. Preguntes tancades? Sí, preguntes desagradables, l'elecció de les quals no és massa honesta, que diguem. Jo plantejo un altre punt de vista, mira. Tu volies que tinguera sexe amb tu, no? Sí o no? Tu volies que t'ho fera fins a rebentar, no? Sí o no? T'ho fera fins a rebentar. No sé si la gent diu això a dia d'avui, és fa tant de temps que... Kitty em va dir que estaves treballant en molts casos de violació. No podria anar a veure algú? No vos veureu a ell. Vos veurem a mi. Que se dedica als drets humans. Jo soc el que faig tots els casos de violació. Jo no em dedico als drets humans. Jo estic començant ara a dedicar-me als drets humans. Tens diners? Què dius de diners? No hi ha diners en els drets humans. Si n'hi ha, si són els drets humans de Google i Amazon. Caldrà que cuiden de ser drets humans també, no? Si tenim en compte que no són humans, solia tindre ideals. I com si no vaig a pagar la hipoteca de la casa, eh? Faenetes vergonyoses, com hem fet tots. No li facis ni cas. Tomàs, perquè ho sàpigues, en aquests moments estic portant un parell més de casos de violació. I perquè ho sàpigues, un d'ells és un cas de violació dins del matrimoni. I ho estic fent pro bono. Que si te'n recordes una mica del llatí, cosa que dubte prou, significa pel món. Ho faig només per fer-li un favor a un amic. De totes maneres, Sara, tot això té alguna utilitat per a tu? Sí, clar. El meu agent. Tinc que darrer la crida. Perdoneu, per favor. Clar. Sí? Recula. Perdó? Estàs fritejant amb ella, mister de xumans. Què? Que estàs fritejant amb ella. Jo soc un triste solter. Estàs fritejant amb ella, no? Jo no estic fritejant amb ningú. Sí que ho estàs fent, i d'una manera subliminal. Fer-ho fins a rebentar. I deixa'm caure el que fa molt de temps que no t'ha xitat en Kitty. A tu t'agrada, Sara? No. No? No. Quan et fa que no t'ha xitat en Kitty? Això no és assumpte teu, a mi. Molt bé, si estic equivocat no t'arreconyiràs pel tema de la bandella. Mira, Sara és una xica estupenda, és una de les millors amigues de Kitty de tota la vida. I per ser honest, sempre l'he trobat una mica cursa. Per què m'estàs traient fora de cama? Ella no s'ho creu. Què? Que ella... ...amics de merda i la seua volguda dona. Para, que ens vas a cohibir. No em puc creure que molts, molts anys enrere portar a este matís xupetí en la vostra boda. I així esteu avui, junts. Encara casats? Només recent casats. Un mai sap lo que va durar en esta carrera. Així que vull brindar per vosaltres amb aquest xupetí de les bodes. Això no és molt brillantor. Què estàs parlant? Que és el meu xupetí de les bodes. Fes el favor, Deixa posar-me el xupetí. Jo renovaré els meus bodes. Vinga, va, d'acord. Però pareu ja de segrestar el meu brindis. El meu brindis és meu. Vinga, em toca. Per Raquel. Per Raquel. Per Jaume. Per Jaume. Thank you.
nuestro cap de semana romántico. ¡Fantàstic! Pero al final van a decidir no esquiar. L'última volta que vaig anar a esquiar en una pista difícil, massa pronta la relació. ¡Valent! Vas caure muntanya avall. Vas magullar tot el cos. Se m'ha posat tot el pit negre. I això vas començar a baixar, a baixar. Al fi aconseguiries tindre el que volies, un gran piul, eh? Confiança. Jo mai no l'anomenaria gran, eh? I negre. Edu, com van els teus casos? De veritat, eh? Que no tinc ganes de parlar d'això, per favor. I si és així, per què continues amb ells? Escolteu, si et furten un rellotge 10 anys enrere, has de tindre alguna evidència. Però en la violació sembla com si qualsevol pugui tindre una oportunitat d'utilitzar-la com a coartada per justificar la seva vida fracassada. A mi m'agradaria tindre una coartada per a justificar la meva vida fracassada. La tens! La tengo aquí! Sara, saps què? Raquel, allà on la veus de xicoteta, és una fiscal brillant perseguint delictes sexuals. Violació, incest, abús de menors, totes aquestes coses. Oh, uau! Sí, la millor diversió que he tingut mai fora de llit ha sigut interrogar els acusats. Però si jo pensava que això era el que feies dins del llit... Supera, Jaume! No, en sèrio, escolteu-me, amics. Segons la meva experiència, les víctimes no són mai completament innocents del tot. Estic fart de totes elles, són totes unes rabioses. No hi ha fum sense foc. Són com la gent a la que han fet bullying en l'escola. On està Kitty ara? Sense casa. Ell m'ha furtat el meu fill i el meu... Jo no me'n vaig. Li vaig dir que es tindria que divorciar de mi primer. Jo no vaig a deixar la puta casa. Ella se'n pot anar a la merda, pot dormir en el puto magatzem si es vol quedar, però... Si vol lluitar amb mi per la custòdia de Leo, que ho faça. Ja no voldrà lluitar amb tu per Leo. Estic enamorada. És patètic. La gent gasta la paraula amor igual que la paraula merda. Ja veurem com es sent de gran estant enamorada quan jo tinc l'Edu. Tranquil, Edu. Tranquil. Conta's el que va passar. Ella torna. Sí, ella torna. Va arribar tard. Jo havia excitat a Leo i tenia tot el temps aquesta sensació dins de mi i ella seguia negant-ho i negant-ho i negant-ho com si jo estiguera boig. Però al final ho va fer. Deixem que parli ell. Sí, al final ho va fer. I després què va passar? Calla! I deixa d'ell. Em va dir que havia tingut un rotllo amb Tomàs durant els últims 2 mesos. Que sembla va començar a l'estat. Meu, per què ho va fer? Per què Tomàs? Em va dir que volia fer-me veure com es sent u, com quan jo la vaig enganyar, però que després es va enamorar d'ell. Que s'ha enamorat de Tomàs? Tomàs, sí, Tomàs. Ho sé, ja està perdudeta per Tomàs, el puto hàster, què li han de fer? Ja no va deixar-te per ell, no? I em va dir que necessitava espai per pensar-hi. Jo li vaig preguntar, espai per pensar on? I ell em va respondre, en casa de Tomàs i jo. I jo em va esperar, pensava que m'anava a tornar boig. Varem plorar. Varem dir un muntó de coses més. Varem tindre sexe. Després ella se'n va anar. Que varem tindre sexe? Sí, jo no podia suportar la idea de que ella em deixara. Mira, Edu, tot això passarà. Mira'm a mi. Mira'ls a Raquel i a mi. Kitty i jo no tenim res a veure amb Raquel i amb tu. Sí, sí que sembleu. Tu també senties que jo no t'entenia. Tu no tens ni puta idea del que jo sentia. Besa, que jo no tenia ni idea de com et senties, però al final sí que vas saber com et senties perquè tu vas fer el mateix que Kitty. Jo no vas fer el mateix que Kitty. Tu li feres una... a Sergi, per ensenyar-me una lliçó. Igual que Kitty follant-se a Tomàs per obtindre la seva revenja. No hi ha res de lo que vergonyisse. Allò em va ficar en el meu lloc. Ho vaig prendre com un senyor. Malgrat haver d'escoltar-ho per boca del meu propi fill. Imagina't, Edu, qui se'ls va trobar. Papi, vaig entrar a la cuina i mami estava bevent-se la coleta d'un senyor. Sí. Li vas fer una fel·lació a Sergi. Això és veritat. I tu què? Vols que posem en una llista les coses que ha fet cadascú de nosaltres? Vols? De tota manera... El que realment importa és que... Varen sobreviure. Això? Que varen sobreviure. Això de fet es va curar, aquest tipus de sentiment de justícia, d'ull per ull i dent per dent. Com no perdonar quan saps que el pi de Sergi ha sigut succionat? Edu, com estàs?
No l'havia vist mai així. Jo vaig tindre sexe amb ella perquè pensava que era el que ella volia. Jo pensava que estava demostrant-li passió. I què va passar? És molt dur de descriure. Ella es va ficar violenta. Quan? Després de que ho faré. Em va pegar bofetats. Em va pegar patades a les cames. Em va punxar el braç. És allí? Potser siga un tant. Potser siga un fantasma. Per què s'està cridant de Tomàs? No l'he estat cridant? De veritat? Sí. Jo l'he estat cridant tota la vesprà i no m'ha contestat el telèfon. Per què no veig en si a tu te la agarra? Vinga, crida. Què? D'acord, jo ho faré. Ara crido. Per què no? Perquè va pensar que és molt estrany. Està sent maleïda molt estrany. Està bé. Hola, Tomàs. Soc Kitty. Sí, perdona per molestar-te. Et crida només perquè... perquè Edu pensa que tinc un dia amb tu. Ja ho sé, ja ho sé. Sí. Bé, que ho passis molt bé en el pare. A veure. És ell, no? Vaig mirar el teu mòbil. Està buit. No hi ha ni missatges ni registres de crides. El vaig formatitzar. Hi ha un munt de botelles de vi obertes de l'altra nit. Els haurien de tirar. Jo no t'he enganyat en 5 anys. Enhorabona. Quin aniversari és ese? El del diamant? Ah, no, oblidava. És el de Jaume. Soc culpable, culpable, no? Et vaig enganyar una volta fa 5 anys i tinc ben merescut un castig. Què és, això? Podem resoldre això per nosaltres mateixos. Conec a Tomàs fa més o menys 10 anys. Mai m'ha agradat. Ha sigut solter tot aquest temps. Per què anava a tindre un lío amb ell i ara que està en Sara? Per què ho hauria fet jo? No té cap sentit. Jo també hauria estat arriscant-ho tot. Ell ho va fer perquè va veure la seva oportunitat i la va aprofitar. Que et follen, Edu. Para de ser tan fotudament verinós. Vinga, va, això sí que és bo. El poder de fer-se lo pesa. Saps el que passa? Estàs avorrida. Que no vols tindre sexe ni mai més. Jo em multiplique per dos per a tu i ese maleït, xiquet. No et tires damunt la culpa. Quan començaràs a dormir d'esquenes a mi? Per què mai et fiques de cara a mi en el llit? Per què no vols donar-me un altre dia? Si m'estàs fent preferir-me, no entenc per què m'estàs mentint. No m'ho crec. Ell és un d'aixos homes avorrits, que no se les fan, però deu haver una fàbrica en qualsevol lloc. Vull saber per què. Quan? Quan vaig estar a Nova York? Per l'amor de Déu, solta! I deixar-me a mi només les visites concertades per gent. Nosaltres ja no parlem de custòdia, perquè la gent lluita per l'etiqueta, pel títol, de veritat, espantós, horrorós de totes les maneres. Per quins motius? Inestabilitat mental. Vostè? La meua inestabilitat mental. La meua violència. Els meus problemes hormonals i emocionals. Em va dir que va preparar un informe de 40 pàgines sobre la meua depressió. I què alega? Espera d'escollonar-se. Coses, com quan Leo era recent nascut. Et vas deixar en el mostrador d'una tenda de menjars i em vaig anar sense ell. Jo no havia dormit. Acabava de donar a llum. Es varen riure d'allò. Va ser divertit. És ridícul. Ell parla sobre la meva inhabilitat per portar les coses endavant. Que estava sobrepassada. Jo estava avorrida. Volia tornar a treballar. Que estava depressiva. Però ell pot fer que el seu argument siga plausible. Ell és advocat.
Això és el que ell és. Quina casualitat, home. Un tal que ha bocat pel mig. Sí, el boca. El boca. Totalment fora de lloc. Mentre s'estava enrotllant en Tomàs, ella eixia cada nit. I per fer-ho, jugava una cangur que no estava adequadament qualificada. És una relació inestable amb un futur incert. Ella està ficant els seus propis interessos per damunt dels interessos del xiquet. Jo sóc el millor pare. Això sona com el típic comportament narcisista. No puc creure el que està dient. Jo no estic boja. Tot això va començar perquè ell no em deixava que el deixara. Em va dir que em tindria que negociar d'ell abans que ell deixés la casa. Ell portà la paraula a divorci. El que estic tractant de dir és que ell està molt enfadat. Ell té un problema amb la ira. Correcte. Tot començà a anar a més quan una víctima d'un dels seus casos, una dona inestable que jo pense que va ser violada de veritat, es va presentar a la nostra casa una nit. Després d'allò, al poc de temps, ella es va suïcidar. Mare de Déu, que fort. Es va pensar. Ell es va tancar molt en el seu treball i tot començà a anar malament. Ella no ha tingut cap parella a banda de mi. És emocionalment immadura. Estava convençuda que aquesta anava a ser una relació profunda i duradora i no ho ha sigut. Jo crec que deuria saber que abans de deixar-lo, ell em va forçar a tindre sexe amb ell. El fet que ella reclama és signe de la seva inestabilitat emocional. Correcte. Ell em va violar. Ja veig. I bé? Bé, entenc que això es produeix com per a fer-ho relevant per a aquest cas. Vull dir, no és nociu per al xiquet ni tampoc per a l'acord econòmic. No és violació? No realment, és violència contra tu, no contra el xiquet. És el mateix que la pornografia, les prostitutes, inclús el llit matrimonial, no està relacionat amb el xiquet. Bé, a no ser que fora pornografia infantil, clar. Ensina que no ajudaria el meu cas. El tema és que la violència no va continuar perquè vosaltres estareu separats. Si tu creus, pots presentar càrrecs criminals. Presenta'ls pel jutjat penal. Allí tindràs cas segur. Però jo crec que això és com ficar més llenya al foc. M'entens? I també està la qüestió del per què no vas denunciar això en el seu moment. Jo no em molestaria. No puc creure el que està dient. El procediment de divorci no dona massa sensació de que s'està fent justícia a ningú de les parts. Eixa és la raó del per què la gent es pren la justícia per les seues mans. O crega o no, jo estic al seu costat. Jo em vaig dedicar a divorcis quan el meu matrimoni es va trencar. El meu divorci s'estava convertint en un treball a temps complet. I jo vaig pensar, i per què no fer del divorci el meu treball a temps complet? Què fèiem?